Cada cop ja tinc més peces. Gairebé ja estic a punt d'acabar. Mireu, els exercicis de relaxació, l'avantatge que tenen és que els pots fer a qualsevol lloc i a qualsevol moment del dia. Va, que us ensenyo uns quants més. Aquest exercici és perquè tingueu un patró de respiració en el moment de relaxar-nos. Ho podeu fer estirats, el podeu fer drets o asseguts en una cadira. Si ho feu en una cadira, ens recolzarem bé l'esquena al respatller i les mans no les col·locarem damunt de les cuixes, les posarem més al costat. I simplement el que farem és agafarem aire pel nas i voluntàriament, quan agafem aquest aire, aixecarem el nostre abdomen, però sent conscients del que estem fent. I quan traiem l'aire, el que farem serà treure'l com si buféssim una espelma. Sí? Vinga, anem a fer-ho 4 vegades, d'acord? Agafo aire, voluntàriament i lentament. Em concentro. I trec. Cada cop que expulsi, una miqueta més llarg. Anem a fer l'última. Heu vist que jo he anat parant entre respiració i respiració. Vosaltres ho heu de fer seguits. I aquesta sèrie de 4 la repetirem 12 vegades. Mireu que m'acaba de regalar la meva mare, un saquet de llavors. L'ha fet ella. A dintre hi ha arròs i llenties. Llavors això, si ho poseu al microones i després us fa mal alguna cosa, doncs el podeu posar i ens serveix per fer massatges i aguantar l'escalfor. Però avui el farem servir perquè ens ajudarà a fer massatges de peus. Mireu, el deixarem a terra, ens posarem còmodes a la cadira i llavors el que farem és posar els talons damunt del saquet i portarem després la punta i anirem rodant d'aquesta manera. Ens relaxem, les espatlles relaxades, tot relaxat i vinga, i anem treballant aquests peus. També podem trepitjar una mica aquestes llavors, d'acord? Que el tacte és agradable. Vinga, anem a fer els últims segons. 5, 4, 3, 2, i un. Això ho hem fet durant 20 segons, però ho podeu allargar tant de temps com vulgueu. I ho farem durant 4 sèries. Moltes vegades la nostra vida diària ens porta a un ritme frenètic i no en som conscients. Doncs és molt important analitzar, parar i a vegades canviar d'activitat per així poder-nos relaxar. Jo segueixo amb el trencaclosques.